Tres noms són de dos coneguts despatxos de Missès de Palma. Quart, Advocats i el bufet Feliu. Quart apareix com a intermediari d'una societat encara activa creada el 1982. I la firma Feliu actua com a intermediària en fins a 9 societats panamenyes. Aquest conegut despatx de Palma ja va ser condemnat en el passat per delicte fiscal i frau a la hisenda pública. Varen ser investigats en el cas Llampec, en què també varen dur a judici la cantant Ana Torroja i el matrimoni milionari anglès Jora.